Umbracle, Parc de la Ciutadella. Edifici construït el 1883 per Josep Fontserè i Mestres. Durant l'Exposició Universal de Barcelona, celebrada l'any 1888, va servir com sala de festes i conferències. Després va tornar a ser destinat a la seva funció original, protegir del sol les plantes més delicades. L'Umbracle, projectat per Josep Fontserè i construït per Josep Amargós, forma part, juntament amb l'Hivernacle i el Museu Martorell de Geologia, del programa museístic integrat, dins del programa global d'ordenació de la Ciutadella, que dissenyà el mateix Josep Fontserè l'any 1872. La seva estructura és feta de pilars de foneria i vigues corbades de ferro, lligades per jàsseres del mateix material que conformen una volta amb 5 arcs. Un de gran central i dos de més petits a cada costat. La volta és coberta per un enllistonat de fusta generador d'un joc de clarobscurs que recrea la penombra dels boscos tropicals i subtropicals, l'hàbitat on viuen les espècies que s'hi cultiven. Les façanes de maons i les grans portalades de fusta tanquen aquest edifici, únic en el seu gènere. L'any 1988, amb motiu del centenari de l'Exposició Universal, va ser restaurat per Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona, respectant íntegrament el projecte original i enriquint el seu contingut amb noves espècies vegetals, que completen un magnífic catàleg verd, dels quals cal destacar Libistona chinensis, Bocarnea recurvata, Estrilitza alba, Howea fosteriana, Phoenix roebelini. Edificio construido en 1883 por Josep Fontserè y Mestres durante la Exposición de Barcelona, celebrada en 1888, sirvió como sala de fiestas y conferencias. Después volvió a ser destinado a su función original, proteger del sol las plantas más delicadas. L'Umbracle, el Umbráculo, proyectado por Josep Fontserè y construido por Josep Amargós, formó parte junto con el Hivernacle y el Invernadero y al Museo Martorell de Geología, Museo Martorell de Geología, del programa museístico integrado dentro del programa global de ordenación de la Ciutadella, que diseñó el propio Josep Fontserè en 1870. Su estructura está formada por pilares de fundición y vigas curvadas de hierro, ligadas por jácenas del mismo material que conforman una vuelta con 5 arcos, uno grande central y dos más pequeños a cada lado. La vuelta está cubierta por listones de madera generadora de un juego de claroscuros que recrea la penumbra de los bosques tropicales y subtropicales, el hábitat donde viven las especies que se cultivan. Las fachadas de ladrillos y las grandes portaladas de madera cierran el edificio, único en su género. En 1988, con motivo del centenario de la Exposición Universal, fue restaurado por Parques y Jardines del Ayuntamiento de Barcelona, respetando íntegramente el proyecto original y enriqueciendo su contenido con nuevas especies vegetales que completan un magnífico catálogo verde, en el que cabe destacar Libistonia chinensis, Bocarnea recurvata, Estrilitzia alba, Howea fosteriana, Phoenix roebelini.
vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.